Les dolçaines i els tabacs de la colla Brumballa sempre anem i toquem a la jornada popular de l'espai. I jo també. I estem molt il·lusionats. I jo també. Només tenim una regla. Jo també. Qui diga la Borumballa convida a Casalla. La Brumballa. Bueno, bon dia a Ximo Candela i a Rafa Gómez, que els tenim així, de la colla Borumballa. Bueno, com esteu? Com esteu passant el confinament? Bon dia, bon dia. Bueno, de la colla Borumballa, jo vaig ser dels primers de la colla. De la colla Borumballa esteu fent-ho vosaltres i ho esteu fent fantàstic, que porteu ja 15-16 anys allí. Jo únicament vaig compartir amb vosaltres el gust d'estar al principi els primers 3 anys i comentaré únicament com va ser la formació i com va anar tot al principi. Molt bé, sí, que tu també eres el soci número 1 de l'espai, que t'hem vist abans també en un vídeo comentant-nos un poc les paelles. Sí, això va ser una mica circumstancial. Ser el soci número 1 no va ser perquè vaig ser el primer en arribar, sinó simplement perquè vaig ser la primera persona que va pagar la quota. No té més misteri. No és que fos el primer en res. L'únic que vaig fer és pagar primer la quota i d'això tinc el mèrit, no d'altra cosa. Molt bé, i Rafa, tu com estàs? Com va per ahí per casa? Bueno, mira, ara un poc millor, El confinament aquest, tancat a casa la major part del temps, com tots, i jo, una de les coses que he fet ha sigut una mena de repte, no? De dir, bueno, jo puc aportar a la meva petita comunitat de veïns un poc de música, així que cada dia, fins el diumenge passat, ja vaig acabar, però cada dia he estat tocant una estoneta a la dolçaina, cançons noves cada dia, i la veritat és que bueno, això m'ha ajudat prou a mantenir un ritme, a no perdre's en este diumenge etern, així que bueno, agraïsc el haver-ho pogut fer i que no m'hagin tirat verdures ni tomàquet ni res, i bueno, ha estat bonic. Encara en demanaven més, o sigui que bé. Molt bé, ja és difícil, perquè n'hi ha vegades que la gent quan t'escolta per el balcó és com, collo, ja està, esto una altra vegada. Però bueno, si en demanaven més, bona senyal. N'hi ha un xiste de dolçainers que és que al dolçainer l'aclamen per a que comenci 2 vegades, per a que comenci a tocar i per a que se calle. Pues bueno, per lo menos els veïns de Rafa sembla que s'han comportat, molt bé, molt bé. Sí, alguns, almenys alguns, no? Els que no els ha agradat, jo crec que com a mínim no han dit res, no? I està bé, està bé. Home, Rafa és molt bon dolçainer i afina molt bé, m'estranya que li diguin alguna cosa, Bueno, I com és l'experiència esta de ser dolçainer en Barcelona? Com ho heu viscut vosaltres? Bé. Bé, començo jo. Jo simplement contar que jo quan vaig arribar a Barcelona no era dolçainer, em vaig fer dolçainer en Barcelona, És cosa curiosa i va ser un poquet per el començament de l'espai, que van proposar, una de les primeres propostes de les assemblees va ser crear una colla o fer classes de dolçaina. Més que tot fer classes de dolçaina i d'aquesta proposta va anar avançant i jo, que no sabia tocar la dolçaina, em vaig animar i era com una cosa pendent que tenia i vaig acabar sent dolçainer en Barcelona. És una cosa que ara xoca molt, perquè la gent suposa que ara quan s'apunta a la colla és perquè és dolçainer en València, quan ve a Barcelona no troba aquest espai en el que pot tocar, però en aquella època va ser al contrari. Eren gent que no teníem ni idea de tocar la dolçaina i que van començar a proposar el com fer classes. I d'ahir és d'on va néixer la història. Sí, jo crec que el fet de... Bueno, és molt diferent l'ambient que te pots trobar al País Valencià, en qualsevol poble, que la dolçaina és coneguda i reconeguda i que té un paper en qualsevol de les festes que es fan, diferent del d'aquí a Barcelona, que n'hi ha un instrument semblant, que és la gralla, però que també té un paper molt determinat, és molt funcional, en els castells o en algun passacarrer.
I clar, nosaltres que portem una mena d'experiència diferent, no? Venim així bueno, anem a veure si podem ampliar l'àmbit de la música del carrer, no? Pues, un poc més al que se pot fer allà, no? Pues, allí fem una professor, toquem, i quan acabem la professor ja és com que d'alguna manera continua la festa, no? Si n'hi ha una verbena o el que sigui, la dolçaina està per allà present també. I bueno, és un poc aquesta experiència, no? D'anar ampliant l'horitzó que pot tenir la dolçaina i també pues, diferenciar-la de la gralla, no? És com, bueno, semblant, però no és la gralla, no? Sí, ahí té una cosa, Rafa, raó, que aquí la gralla en Barcelona es veu una cosa molt funcional, es veu per als castellers i poca cosa més. Al País Valencià passa al contrari, la dolçaina està en tots els jocs, està en el grup de danses, està en el carrer, està en els gegants i els nanos, està en qualsevol celebració popular. Aleshores, el començar aquí en les dolçaines és perquè tampoc n'hi havia algun lloc on pogueren tocar cap instrument o grallers. Realment en Barcelona no sé si n'hi ha associacions de grallers, però estan vinculats bàsicament als castellers, que jo sàpiga. El paper és prou diferent. Sí, jo penso que sí. De fet, el que jo tinc entès de les gralles sí que és això, que estan normalment vinculats en les colles. I bueno, ara tinc una pregunta així que m'han dit que vos la tinc que fer, que és per què es diu la colla Borumballa i no la colla La Borumballa. A veure si m'ho podeu explicar. Home, jo puc explicar per què es diu Borumballa i de fet tenia el record de com va ser aquest nom i Ferran m'ho acaba de confirmar. En aquells primers moments nosaltres donàvem classe en Casa de València els dissabtes per la vesprada, era quan feien les classes en aquella primera època, i quan acabaven de donar classe ens anaven sempre a sopar a la Torna o pujaven cap a Gràcia i començaven a sopar. I en una d'aquestes converses Ferran va dir allò de la Borumballa, no sé si les torrades pareixien Borumballa o alguna cosa així, i es va quedar com a nom de la colla, perquè realment en aquell entonces no eren una colla capacitada per a tocar. Eren alumnes de primer any, afinaven el Ramonès i Bassolort i poca cosa més, podien afinar en aquella època. Portaven 3-4 mesos tocant a dolçaina i estava clar, el nostre mestre, nosaltres la primera visió era donar classes i aprendre. Però clar, el mestre ho té clar, no dones classes si no vas a formar una colla, no té cap sentit. I en aquest sentit se li va ocorrir allò a Ferran, Borumballa, per la consistència que tenia, no sé si l'entrepà o la torrada que s'estava fent, i tots van estar d'acord en que era un bon nom, i d'ahir es va quedar. I clarament és Borumballa, no és la Borumballa, ja està confirmat en Ferran, que va ser l'artífex del nom, ja el vaig quedar ahir i ja m'ho va confirmar del tot, i té aquest naixement, el naixement del nom de la colla ve d'ahir, quan encara no érem una colla i encara no havíem fet ni siquiera una actuació, quan encara no havien actuat en cap lloc. Sí, jo volia dir-te una cosa també, volia dir que, bueno, tu suposo que coneixeu els refrans de dolçainers, no? Que n'hi ha uns quants i no són massa, bueno, no mos tenen ben considerats, no? Però, bueno, n'hi ha un que és dolçainer, borratxo i malfaner, no? I en aquest, filant en aquest refran, no? Jo dic, mira, això del nom de la Borumballa, o Borumballa, no? El nom és la colla, no? Seria la colla Borumballa. Però algú ha començat a dir la Borumballa, no? I nosaltres ho hem aprofitat, tirant el fil d'aquest refran, no? De dir, mira, el que diga la Borumballa ha de pagar un chupito de casalla, ¿no? Aleshores, pues mira, en esa coña de dir, mira, la Borumballa, chupito de casalla, ja està. Així que, bueno, ens agrada sentir que és Borumballa i no la Borumballa. Si algú diu la Borumballa, pues ja sap, no? Que també ho acceptem, que ens conviden. Molt bé. I bueno, ara parleu això, no? De com va eixir el nom i pel que tinc entès fa 15 anys ja que se va establir la Borumballa. Com van ser aquells primers anys? Quins records teniu d'aquelles primeres actuacions? Home, jo el que puc dir és la primera actuació que vam fer bàsicament va ser per a la Casa de València. No sé si sabeu, però la formació de la colla té molt que veure, de fet és
un punt angular de per què l'espai Baix Valencià avui en dia està allí en el local de la Casa de València. Va ser un intent de... Nosaltres volíem aprendre dolçaina, no teníem local, en aquell entonces era molt incipient l'espai Baix Valencià, no havia local, i es va veure plantejar lo de la colla de dolçaina a la Casa de València com un punt d'entrada, o un punt on podíem posar-nos en contacte en la casa, veure què se coïa allí, com eren les coses, en què consistia la Casa de València, va ser com un punt d'entrada. A partir d'allí, el que van fer és vam anar a una reunió, aquella reunió crec que estava Tòfol, estava Paco Esteve, si no me'n recorde mal, i no sé si Pep estava o no estava, o van anar a les següents, i es van trobar això en una Casa de València que feia por, a mi em feia por, era com, aquí entrarem però perquè se jubila la gent, era una cosa antiquat, era una cosa que veiem una cosa estranya, però ens van fer una bona proposta. La bona proposta va ser que ells ens pagarien el mestre i nosaltres, a canvi tindríem que fer-nos socis i, a banda, tindríem que fer certes actuacions a l'any. Entonces, la primera actuació derivada d'ahir, crec que era el Dia de la Mare de Déu, que feien algo no sé què de les regines o no sé què històries, i en aquella primera actuació realment vam actuar poca gent de la Borumballa, ningú tenia nivell. Van tocar Fernando Cantó, que va ser el primer mestre, que van pujar cap allà, cap a Barcelona, va portar 2 dolçainers i després, d'entre els que tocaven allí, 2 o 3 persones, diguem que apoyaven o fent suport a quan les cançons eren molt faciletes. Quan tocaven el tio Pep o coses d'aixes, tocaven tots. I després inclús van fer el Baes allí dins de la Casa de València. Era un record un poquet estrany, perquè veiem allí a gent major, veiem a les seues netes vestides de falleres i nosaltres allí tocant del Ramonès i Basalort. Una cosa estranya, no? Suposo que era com una part del contracte que tenien que fer. Nosaltres realment eren la colla de la Casa de València, perquè la Casa de València estava pagant el mestre i una cosa que els devíem, i a poc va ser com el punt d'entrada, i a partir d'ahir se va fer més gent sòcia a Casa de València i finalment vau entrar en l'executiu. Jo tinc que dir que jo era completament contrari. Jo una volta vaig entrar a la Casa de València i dic que l'espai no se pot vincular mai a la casa, però gràcies a Déu la meva opinió no ha sigut la que ha seguit. I gràcies a això, mira, se pot disfrutar d'una instal·lació i sobretot d'un estatus allí que no tindríem si no fora perquè molta gent sí que va creure en aquest camí. Va creure en aquest camí. I després actuacions, jo les primeres pot ser correllengües i coses d'això, crec que hi ha un vídeo per allí, ja es pot veure el nivell que tenia la colla en aquell moment. Una volta va pujar Rafael, va pujar Rafa i va pujar molta més gent que sí que tenien nivell, realment la cosa es va elevar, bastant. Jo me'n recordo, aquells primers que érem, Ferran, que estava en tot, va ser el primer cap de colla, tot hay que dir-ho, perquè era la persona més responsable que més estudiava, però després tenim, per exemple, Miquel i Àlia. Miquel era terrible en la dolçaina, finalment se va passar al tabal, coses d'aixes, no? I va ser curiós. Realment no érem una colla dolçaners, sinó érem uns aprenents ahir que desafinaven més que tot. I ara, 15 anys després, quin tipus d'actuacions fa la colla Borumballa? On vos podem trobar? Doncs, mira, jo crec que és... Ara estem en tot, no? Diguem que en tot aquest combinat d'associacions, col·lectius que estan vinculats a l'espai, Casa València, toquem per la Moixeranga, toquem per el grup de danses, toquem per l'espai, toquem per la Casa València, estem un poc vinculats amb tota l'activitat un poc festiva que es pugui fer, no? I el que jo veig és que hi ha hagut una evolució, no? Al principi, això, el que deia Ximo, s'ha començat en Casa València, amb l'espai, amb el grup de danses també, quan es va crear. Després estava la Mentireta, el grup de la Xaranga, que de tant en tant també ens unien per a fer alguna marxa mora, marxes cristianes en la dolçaina. Després va esdevindre en la banda, la Moixeranga, I la veritat és que estem un poc esperant a veure quina serà la nova entitat que ens reclamarà, no?
I estem contents de poder fer això, no? D'alguna manera ser un nexe també a través de la música de totes les entitats valencianes, no? A Barcelona. Sí, com dius, ara esteu bàsicament allà on va alguna de les nostres entitats, allà que està la colla Borumballa, entonces jo me pense que vos hauran passat coses de tots els colors. Alguna anècdota aixina que vos vinga al cap, algo molt surrealista que vos hagi passat quan heu estat tocant la dolçaina per Barcelona o algo que mos podeu contar? Bueno, jo, la veritat és que de dolçainer, sent dolçainer tens una certa... Ja no veus les coses surrealistes com surrealistes, sinó se converteixen en normals, no? És normal que vinguin a demanar-me aquesta cançó, que vinguin a demanar-me que fas això o l'altre, però bueno, jo volia destacar un poc també les actuacions que ha fet la colla als escenaris, no? Nosaltres, membres de la colla, va haver un grup de 3 dolçaineres que van actuar en el darrer concert d'Altall a Barcelona i això va ser molt bonic, no? Poder veure 3 dolçaines, 3 dones que estaven representant la colla. I també en el moment del comiat i altres concerts que ha fet el Green Pass a Barcelona també ens convidaven, no? Vam tenir a Miquel Gironès de director i ens portava, no? Ens portava als concerts així com vinga, va, doneu ahí tot el que teniu per portar al públic, no? I això ha sigut bonic també, no? Aquesta experiència de fer veure la dolçaina no només com a instrument de carrer, sinó també instrument d'escenari, no? Molt bé. I Ximo, tu alguna cosa d'aquells inicis que digues això sí que no m'ho esperava que anara a passar? No, la veritat és que... Hombre, la vergonya, la veritat és que no la teníem, ninguna. Han arribat a tocar en molts llocs i mos hem atrevit en peces que no devien haver-nos atrevit. I sobretot el comentar el que van fer molta amistat, les finestres de l'espai van fer molta amistat perquè encara que la colla ja no fora part del... Bueno, sí que era part de l'espai, era una idea de l'espai, però van fer molta germanor. Van fer molta germanor, perquè la gent que anaven a assajar, ens passem una vesprada, un dissabte per la vesprada en Barcelona, que no fem altra cosa, i després anaven a sopar, després de sopar pues, quedaven en altra gent. Entonces, bàsicament, molts caps de setmana era divendres assemblea, dissabte dolçaina, diumenge descansaven un poquet, de vegades el dissabte anaven al mercat. Y lo de tocar, vamos, lo tocar es poca vergonya, pues a la que podíem sacaven és la dolçaina del tabal. Lo que fa el dolçainer. Passa que no eren conscients, jo ara ho pense, claro, jornada popular, dolçaina fora. Que si feien el Correllengua, dolçaina fora. Me'n recorde concurs de paelles que van muntar la torna per crec que va ser Festes de Gràcia, doncs nosaltres allí també. A la que podíem sacaven la dolçaina, quan no ho haurien d'haver-ho fet. Igual es van crear una mala fama que després, jo veig a la gent que està tocant ara, perquè conec a molts d'ells, de fet tenim una persona que és del meu poble, que no ho sabia, ho he vist en el vídeo, i Rafa, i molta gent que puja després, que la dona molt de nivell. I Rafa no parla dels mestres. Jo mestres només n'he vist un, que va ser Fernando Cantó, que va ser el primer que va pujar, que és el que va pagar el Casa de València, però després n'han hagut i molts bons. No sé si, Rafa, jo crec que hauries de comentar. Sí, jo els que he conegut ha sigut Pau Puig, que és un dolçainer dels millors que jo conec, si no el millor, que gràcies a ell també el nivell de la colla ha crescut molt, no? I també hem tingut després a Miquel Gironès, no? En tota l'experiència d'Obrim Pas i després d'això jo vaig estar fora uns anys i crec que hi ha hagut altres mestres, però jo no els he conegut. I ara en tornar ens hem quedat un poc així com orfes, estem un poc així com a veure com reorganitzem aquesta part de la direcció, si la fem entre tots, si algú de nosaltres pren el paper i bueno, però clar, també és un poc una experiència de creixement, no? És com al principi necessites més aquesta tutorització i aquesta companyia. Després, quan ja vas agafant experiència, quan ja vas tenint un poc tot rodat, doncs ja no és tant el que necessites d'algú extern, sinó que la colla se pot gestionar. Molt bé, i ara que parlem d'això, de la gestió i tal, si n'hi ha algú que mos està veient
i bueno, que tenim així baix també, ho podeu veure, tenim tots els links estos per a connectar en la Borumballa per les xarxes socials. Si algú mos està veient i ha de vindre a Barcelona o està en Barcelona i diu pues a mi m'agradaria, n'hi ha lloc encara a la colla per noves incorporacions o com està la cosa? Doncs sí, n'hi ha molt de lloc, perquè pensa que aquesta colla també és una colla que ha tingut moltes incorporacions i moltes baixes, no? Barcelona sol ser un lloc de pas per a molta gent i ha sigut així, no? Gent que ha arribat, s'ha incorporat, després altres han marxat i s'ha mantingut un grup, no? Un nucli que és molt acollidor i que sempre dona la benvinguda a qualsevol que vulgui incorporar-se, no? Jo la meva experiència ha sigut aquesta, de venir a Barcelona i dir, a veure, què puc fer aquí, no? Com puc trobar gent, on puc posar un poc la meva activitat i a partir de trobar un grup de gent que ja té els mateixos interessos que tu, que té una visió pareguda de les coses, que li agrada fer les mateixes coses, t'incorpores i te trobes un poc més acollit, no? I jo crec que la colla té un poc aquesta característica, no? Així que convidem a tot el món que sàpiga o que no sàpiga, perquè també una de les idees de la colla és fer escola de dolçaina i tabal, així que convidem perquè realment ho passareu molt bé i ja sabeu que ara s'està posant molt de moda de dir la Borumballa, que sapigueu que tenen l'obligació de convidar-nos a un xupito de casalla cada vegada, així que és un lloc interessant. Molt bé, doncs no res, jo me penso que si voleu ja les hores que són, igual ho podem anar deixant així. Si n'hi ha alguna coseta més que vulgueu dir, algo que creu, com penseu que serà el futur de la colla, si voleu saludar a, no sé, algú, algo que vulgueu dir, teniu el micro obert. No, jo únicament despedir-me i animar a la gent, Jo vaig aprendre a tocar la dolçaina en Barcelona, no? És algo impensable, doncs animar a la gent que realment la gent que han tocat en colles ho sabem, arribes i eres benvingut. Un nou músic o un nou membre sempre fa costat i trobareu un grup sempre on recolzar-vos. I res d'això, animar la gent i recordar aquella primera Borumballa en la que van aprendre a tocar la dolçaina molta gent que no sabia. Sí, jo volia agrair a totes les entitats en les que participem, des de l'Espai, el grup de danses de la Panxa Pelada, la Casa València, la banda també, no sé, la Muixeranga. En realitat és tot el conjunt de valencians que estem vinculats aquí a Barcelona, doncs agrair aquest protagonisme que ens donen i aquest reconeixement també. I res, enviar una salutació a tots els que estan esperant el plat de paella, que ja fa l'horeta, ja està ahí arribant. I en especial a la colla, que estan ahí recolzant, no? Els altres són representants, però estan darrere de tots ells. Bé, doncs moltes gràcies a la colla Borumballa, que sempre està ahí, en tots els fregaus, allí que estan. I que passeu molt bon dia i a veure si mos podem veure prop pel carrer, ja. Tant de bo, puga ser. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu, adéu.